L'estrena de Pepe Martí a la Fórmula 2 va ser tot un espectacle. El pilot vallesà de Campos va signar un cap de setmana gairebé immillorable a Bahrein. Sortint des de l'onzena posició, divendres va remuntar fins a la tercera, aprofitant cada oportunitat d'avançar que se li va presentar per pujar al podi del circuit de Shakir. Diumenge, nova exhibició del pilot local, que també sortint des de l'onzena va acabar remuntant fins a la segona posició, fent una gestió impecable dels pneumàtics. Els resultats de la primera cursa del campionat han situat Pepe Martí a la segona plaça del Mundial amb 24 punts, a 8 del líder Zay Maloney, que es va mostrar imbatible. Aquest cap de setmana la competició torna amb la segona prova. Serà el circuit de Jeddah a l'Aràbia Saudí.